En aquests moments, a la seu del Conservatori de Música i Dansa de Palma, s'ha donat el SUS, el nou curs acadèmic 2016-2017. Allà hi ha Neus Albertí, bon vespre. En què ha consistit aquest acte d'inauguració? La lliçó inaugural ha anat a càrrec d'Enrique García Asensio, conegut per haver dirigit l'orquestra de radiotelevisió espanyola. L'acte ha estat encetat per un concert per flauta i piano i tot seguit el conseller d'Educació Martí Marc ha entregat una medalla d'honor a la banda municipal de Palma. Enguany el curs acaba o està a punt de fer per primera vegada amb una sessió de jazz, uns estudis que per cert s'implantaren l'any passat aquí en el Conservatori Superior de Música. Enguany el curs comença amb un augment d'un 25% en les matrícules. Sí, nosaltres teníem clar des del moment que vàrem entrar a la Conselleria d'Educació que havien donat un impuls en els estudis superiors artístics, és a dir, el Conservatori Superior de Música, l'Escola d'Art Dramàtic, l'ESADIP, i l'Escola de Disseny Superior de les Illes Balears. Perquè pensem que són estudis que per una part aporten una oferta acadèmica important per a les Illes Balears, són estudis que a més tenen una transcendència professional important,